Molt bona tarda. L'alcaldable de Junts s'ha compromès a tornar a ser regidor de serveis socials, com ho és actualment, si forma part del consistori. També s'ha compromès a augmentar la plantilla d'aquesta àrea en almenys 25 treballadors cada any durant un mandat. David Torrents ho ha dit en una entrevista a Radio Ciutat de Badalona, on ha defensat la inversió en habitatge social i en salut mental per a joves i ha promès també un menjador social. No ha escatimat en crítiques als adversaris polítics que podrien esgarrapar-li vots. Així es referia al candidat del PP i al d'Esquerra Republicana. La gent que va defensar les urnes a l'1 d'octubre i recorda perfectament a la Porellos de García Albiol les fotografies amb els policies nacionals i la Guàrdia Civil que ens va venir a hostiar aquell 1 d'octubre i amb totes les declaracions que ha fet aquest senyor, jo crec que està inhabilitat perquè un votant independentista pugui acabar-lo votant. Àlex Montornès i els membres d'Esquerra Republicana han abandonat la lluita per la independència al carrer, però també han abandonat la lluita pels drets socials bàsics d'aquesta ciutat. No l'he vist aturant cap desnonament. Sumar a Pacte Local es defineix com una formació sense complexes, capaç de formar o de pactar amb qualsevol formació, però exigint una política útil per Badalona. N'ha parlat a Radio Ciutat el seu candidat Àlex Romero, on ha destacat que per davant de grans inversions cal una bona gestió dels pressupostos. Vol més patrulles policials al carrer i il·luminació nocturna, que es conservin edificis al centre i més enllà de l'autopista. També defensa pisos socials a partir de la negociació de condicions amb les promotores. Un dels reptes de Suma és educatiu, que Badalona sigui referent en FP dual. Badalona ha d'esdevenir la capital mediterrània de la FP. Per mi, la qüestió és l'educació, perquè tenim un absentisme que és bestial, tenim molts joves que malauradament no conclueixen els seus estudis superiors. La nostra societat futura, el 2030, necessitarà sobretot tècnics mitjans per totes aquestes feines tècniques. Jo vull que n'hi hagi aquí més centres de FP, jo vull que les empreses s'interessin per pagar els seus alumnes. I per la seva banda, el Partit Socialista ha anunciat la seva darrera proposta pel que fa al transport públic. Viatges gratuïts per anar a Can Ruti i també transport gratuït pels joves d'entre 16 i 30 anys empadronats a Badalona. L'equip del socialista Rubén Guijarro ha rebut aquest dimarts el primer secretari del PSC, Salvador Illa, en una ruta pels comerços del centre de Badalona. Ha estat en aquesta trobada quan l'alcaldable Guijarro ha promès, de cara al proper mandat, destinar 46 milions d'euros a fer gratuïts alguns viatges en transport públic. Per una banda, Guijarro proposa que anar i tornar de l'Hospital Germans Trias i Pujol sigui totalment gratuït en autobús. I per l'altra, també proposa una bonificació total a tots els transports per a joves empadronats a Badalona. Cobertura total al transport públic per totes les persones entre 16 i 30 anys empadronades a Badalona. I una cosa més, amb aquests 46 milions d'euros en 4 anys, què farem? Transport gratuït a Can Ruti. Transport gratuït a Can Ruti. Una hora abans, entrevistat a Televisió de Badalona, el candidat socialista ha evitat concretar els possibles pactes per conformar el pròxim govern municipal. Guijarro, però, sí que ha defensat ser el candidat més preparat per liderar un govern de forces progressistes. Els pressupostos s'han aprovat quan els he negociat jo, en els darrers mandats, tant el 19 com en el 23. Hem parlat del pressupost d'inversions en el que he participat. Jo, òbviament, tiraré endavant això perquè el que necessitem són consensos, però sobretot algú capaç d'articular-los, i en aquest cas sóc el millor preparat. Durant l'entrevista, Guijarro ha contraposat el seu model amb el del candidat del Partit Popular, Xavier García Albiol. Concretament, ha definit el projecte d'Albiol com el de la Badalona del passat i, en matèria de seguretat, com un model de xèrif dels anys 90. Precisament, la prioritat de Xavier García Albiol és la seguretat. Ho ha tornat a recordar en la presentació del model que vol implantar si aconsegueix l'alcaldia. Policies de barri, la unitat Omega i una dedicada a evitar les ocupacions il·legals són les propostes del Partit Popular. Al costat de dos agents de policia de cartró, García Albiol ha denunciat la manca d'efectius als carrers i reitera que Badalona necessita un govern fort per combatre-ho. Si és alcalde, assegura que de manera immediata reestructurarà el model policial. Necessitem que aquestes dues figures que m'estan acompanyant, que són de cartró, es converteixin
amb realitat. I això passa necessàriament perquè als nostres carrers tornin els policies de barri patrullant a peu, perquè torni la unitat Omega per actuar per la nit per aquelles zones més conflictives i en les zones d'oci, a la sortida dels nois i noies a les discoteques, perquè tornin els agents cívics, perquè tornin les unitats especialitzades de la Guàrdia Urbana, com pugui ser la unitat antiocupa. García Albiol parla d'una aposta real per evitar les ocupacions il·legals amb la creació d'una regidoria especialitzada, assessorament als veïns i un protocol clar per als agents de la Guàrdia Urbana. Respecte a les declaracions de Rubén Guijarro sobre el seu model policial, que el compara amb un xèrif dels 90, Albiol n'ha restat importància. Que cada un catalogui més igual el nom que li vulgui posar. Al final, a mi el que m'interessa és el resultat. I el resultat és que a mi els carrers de Badalona i els veïns es senten més segurs, i quan jo no governo, doncs hi ha una sensació i una realitat de problemes d'inseguretat que s'està patint en aquests moments a tots els barris de Badalona, cosa que no havia passat mai. El candidat del PP vol remodelar la comissaria de la Guàrdia Urbana del Turó Caritx i recorda que hi havia 1,5 milions per fer-ho durant el seu darrer mandat. També ha anunciat la construcció d'una de nova a l'antiga caserna dels bombers al barri de Sant Roc. I Guanyem Badalona es compromet a acabar el procés d'estabilització dels treballadors municipals en menys de 3 mesos si obté l'alcaldia. La formació també garanteix un increment de la plantilla que, assenyala, és obligatori per llei. Sabaté titlla de paraules buides les promeses d'altres partits i diu que són contradictòries amb el seu posicionament en el passat. Defensa que els únics espais verds que s'han protegit de l'especulació han estat durant el seu mandat. En concret, Sabaté s'ha referit al Turó de l'Enric, on assenyala que Albiol li va facilitar la construcció d'un centre comercial. Posem l'aval del que vam fer amb el Turó de l'Enric com a garantia pels veïns i veïnes que no tinguin cap dubte que nosaltres això ho defensarem fins al final. No canviarem d'opinió, com vam fer amb el Turó de l'Enric, que ho vam mantenir malgrat totes les pressions. La formació municipalista aposta per utilitzar el superàvit de l'Ajuntament per fer una permuta o expropiar els terrenys. Sabaté recorda que el 2018 va reduir l'edificabilitat del parc i creu que el pressupost que hi ha ara disponible permetria protegir-lo de manera definitiva. I Badalona en Comú Podem impulsarà un pla d'equipaments que garanteixi el seu manteniment i augmenti els recursos humans i materials necessaris. La candidata a l'alcaldia, Aida Llauradó, admet la decadència dels equipaments esportius des de fa anys i el col·lapse de l'administració. Per això, diu, s'ha d'augmentar la plantilla de la brigada municipal. Els oficials d'ofici, diu, s'hi han d'afegir arquitectes, enginyers i personal administratiu per tal d'executar les obres de millora amb agilitat. Si dotem a la brigada, si dotem els serveis de personal per fer nous projectes de millora de reformes, realment aconseguirem que aquests equipaments municipals estiguin al dia. Però necessitem aquest personal. Sabem que entre que es fa un projecte, es licita i al final es fa una obra, passa massa temps. Hi ha un col·lapse administratiu i necessitem prioritzar. Lamenta que, malgrat l'elevat pressupost d'inversions, no es puguin executar tots els projectes pendents. Així explica que cal posar en marxa una oficina pressupostària que faci el seguiment de la planificació, execució i finançament de les obres. I tanquem aquest bloc dedicat a la política amb Esquerra Republicana, que vol portar les consultes externes de l'Hospital Germans Trias i Pujol al solar de Can Llames. Si obtenen l'alcaldia, els republicans es comprometen a comprar aquest solar per construir-hi també un auditori, el conservatori i l'escola de música moderna, així com habitatge públic i zona verda. D'aquesta manera, els republicans volen ampliar la centralitat de Badalona fins a Coll i Pujol. Per Esquerra, traslladant les futures consultes de Can Rutià a Can Llames, se solucionaran part dels problemes de mobilitat que hi ha al voltant de l'hospital i es preservarà la serralada de Marina. També permetrà donar més espais per als quiròfans de l'hospital. El candidat d'Esquerra assegura que el projecte farà millorar el teixit comercial de la zona creant nous llocs de treball. Tindrà un impacte molt positiu sobre tota l'activitat econòmica del barri del centre, Coll i Pujol, Sant Cris, Bufalà, Lloreda, perquè quan aquí tens un hospital que està molt ben connectat amb la C31, amb la línia 2 del metro, en un futur amb la línia 1 del metro, doncs el que fas és que la gent hagi d'anar a comerços, hagi d'anar a restauració i per tant això són llocs de feina indirectes i un impacte molt positiu per l'economia. El solar de 35.000 metres quadrats, Esquerra també vol construir-hi un auditori que permeti fer congressos i lligar-hi el nou edifici del Conservatori de Música i l'Escola de Música Moderna. També hi haurà espai per habitatge públic i una zona verda. Thank you.
I parlem ara de les 60 famílies que s'han quedat sense la plaça d'infantil que havien demanat a Badalona. Un any més, el col·lectiu de Famílies Sense Places torna a denunciar el dèficit estructural de places públiques, en especial a la zona 1. I és que més de la meitat d'aquestes famílies són dels barris de Llafià i de la Salut. De moment s'ha fet el repartiment de les places triades en primera opció i 60 famílies n'han quedat fora. Fins al dia 12 de juny els poden assignar les escoles triades en segona o tercera opció, però asseguren que moltes d'aquestes famílies acabaran acceptant una escola concertada per por que el seu fill es quedi sense escola. També manquen places als barris del Centre, Progrés, Casagemes i Canyadó, i és per això que des de la plataforma proposen una segona línia a l'Artur Martorell. També defensen que ampliar ràtios per aula, tal com es va fer el curs passat, no és la solució. Potser fer un grup bolet amb les famílies que falten, perquè si estem dient que hem partit de ràtios ampliades, el que veiem que ens per on aniran, la solució serà doncs ampliem a 25 i fiquem aquestes famílies que quedin al final queixant-se, però no és aquesta la solució. La solució és baixar ràtios a 20 i amb la classe i mitja que falta, o la classe que falta, fes un grup nou i llavors tindràs l'educació de qualitat. Més enllà d'una solució de cara al curs vinent, les famílies reclamen la construcció de les escoles pendents, així com una millor planificació de les places públiques que permeti l'obertura de més centres. El col·lectiu de Famílies Sense Plaça fa una crida a totes les famílies que no han obtingut la plaça demanada en primera opció a unir-s'hi per buscar una solució que permeti als seus fills poder estudiar un centre públic del seu barri. També asseguren que la xifra de famílies no acceptades en primera opció està viciada, ja que davant del dèficit de places públiques que hi ha en alguns barris, moltes persones opten per una concertada per por a quedar-se sense plaça. I el Casal dels Infants fa una crida per incorporar 400 voluntaris de cara a aquest estiu. L'associació necessita aquestes persones per poder garantir el servei de lleure educatiu a 1.500 infants i joves en risc d'exclusió. En l'àmbit local es necessiten sumar unes 60 persones pels barris de Llafià i de Sant Roc. El Casal dels Infants durant l'estiu resulta fonamental per a aquests joves, que es troben sense cap espai d'oci lliure per les vacances a les escoles i als instituts. A més, és una via on els nens adquireixen habilitats, trenquen amb la rutina i fan amistats en un entorn diferent. Per tots aquests motius, des del Casal dels Infants La Betsaida consideren que és imprescindible comptar amb el nombre suficient de voluntaris. O sigui, l'estiu és un moment on ampliem places, on donem oportunitat a que molts infants i adolescents de Badalona puguin venir a participar de les activitats de lleure i, clar, per poder fer les sortides, les activitats, anar a la piscina, anar a la platja, fer els tallers, doncs necessitem mans per donar suport als equips i poder doncs, cobrir les necessitats d'aquests infants i aquests joves. Els requisits per ser voluntari és ser major de 16 anys. No cal cap formació ni coneixements previs, només motivació, energia i compromís. Aquells que ja són voluntaris descriuen l'experiència com a molt enriquidora i dinàmica. És superengrescador, que ningú s'ho pensi, perquè els nois necessiten, després d'haver anat al col·le i a classe, necessiten un espai lúdic. No cal que tinguis ni estudis ni formació de voluntariat, sinó que simplement estiguis al costat dels nois, els hi facis companyia, els entenguis, els comprenguis i els ajudis amb tot el que puguis. El casal d'estiu està adreçat a joves d'entre 3 a 24 anys. Es reparteix en dues tongades de 3 setmanes, una entre el juny i el juliol i l'altra a l'agost. En acabar, els menors de 12 anys faran entre 3 dies i una setmana de colònies i els més grans marxaran una setmana de campaments. I avui també els volem explicar que l'Hospital Germans Trias i Pujol ha dut a terme la quarta edició del curs d'atenció integral al part a l'aigua. Es tracta d'una formació multidisciplinària i pionera destinada a professionals d'aquest àmbit d'arreu de Catalunya per atendre una pràctica obstètrica a l'hospital que cada vegada va més a l'alça. 40 professionals de centres hospitalaris catalans s'han format durant tot un dia amb teoria i pràctica, tot amb l'objectiu que adquireixin coneixements i tècniques per assistir integralment als naixements a l'aigua, ja sigui per prevenir o per solucionar possibles emergències obstètriques i neonatals. És molt dinàmic perquè ho dividim en tres grups, en tres estacions de treball, per abordar la distòcia d'espatlles, la reanimació neonatal i l'hemorràgia postpart. Una part, els mateixos professionals vam demanar poder començar també a iniciar aquest tipus d'assistència. Vam fer un protocol específic i és imprescindible que tot el personal que assisteixi part natural però i part a l'aigua estigui format específicament en aquest tipus d'atenció. Per les diferents edicions d'aquest curs han passat unes 200 llevadores. Les dues primeres edicions estaven enfocades en els professionals de Can Ruti i la regió metropolitana nord, però l'èxit ha fet que hagin volgut ampliar altres hospitals catalans.
Cada grup ha treballat amb diferents escenaris a través de simulacres per conèixer quines situacions es poden donar. Nosotros mismos hemos hecho el papel de la mujer gestante con su acompañante y distintos escenarios en los cuales se pueden presentar situaciones adversas y cómo poderlas solucionar. Entonces, eso quieras que no, te da una herramienta para que luego en la vida real tú ya hayas hecho esa preparación previa. Por lo menos se tiene que ofrecer la posibilidad, sí, para la mujer que lo desee y estar formados para que ellas puedan elegir eso, pues, allà on vayan. Des de l'Hospital Germans Trias i Pujol tenen l'oportunitat d'assistir a naixements dins l'aigua des del setembre de l'any passat. Per la banyera que han instal·lat han nascut una vintena de nadons. Aquesta, però, és la segona banyera que té l'hospital. La primera està dins del centre de naixements Casa Laietana des del 2021, que és una unitat que funciona de forma independent. Les llevadores dels Germans Trias asseguren que la tendència a escollir part natural amb ajuda de la banyera és una pràctica cada cop més demandada. La dona ha de saber que nosaltres seguim uns criteris de seguretat, escoltem el nadó sempre, mirem que l'aigua de la banyera estigui a la temperatura ideal perquè neixi el nadó, els expliquem que és un part en el que nosaltres no tocarem i que no han de manipular el bebè, perquè un dels criteris és no estimular el nadó, i que tot succeirà naturalment. Nosaltres sabem els tempos. La unitat obstètrica, expliquen, convida cada cop més a la relaxació amb llum suau, música que reprodueixen en algunes sales o fins i tot amb aromateràpia per fer que les mares estiguin el més còmodes possibles a l'hora de tenir la seva criatura. I més qüestions. La plataforma del Parc de la Mova exigeix que es retiri la part de fibrociment que asseguren hi ha al terrat de l'antiga fàbrica Mova i que contindria amiant que s'està fent malbé. Recordem que des de l'any 2002 està prohibit utilitzar i comercialitzar fibres d'amiant i productes que continguin aquestes fibres que són tòxiques. La plataforma, a més, assegura que s'ha sent ignorada per l'Ajuntament de Badalona. Segons els terminis marcats per la Unió Europea, de cara a l'any 2028 s'hauria de retirar aquest material tòxic dels edificis públics, mentre que es fixa per al 2023 qualsevol altra construcció privada. Segons denuncia la plataforma Parc de la Mova, aquest edifici en degradació que es troba al centre de Badalona té fibrociment que s'està fent malbé. Per fer visible aquesta situació i amb la necessitat, diuen que es retiri tan aviat com sigui possible, van enviar a l'Ajuntament una instància, però encara no han rebut cap resposta per part de l'administració. Per a la plataforma, el futur d'aquesta fàbrica i el que es faci amb el fibrociment dependrà del proper govern, ara que estan tan pròximes les eleccions municipals. Fa relativament poc que vam presentar aquesta instància, tot i que han tingut molt de temps per contestar, però sí que les eleccions properes seran el detonant del que passarà. I la volem fora d'aquí, i és un tema de salut, de convivència, perquè no és només el fibrociment, sinó doncs això, doncs totes les plagues de rates, de cucaratxes, de tot el que pot portar al centre d'una ciutat com a Badalona un edifici doncs això, que s'està morint, que es cau avall. Diverses alternatives resten a l'espera del que pugui decidir el nou govern. Per la plataforma Parc de la Mova, l'única via possible, recorden, és tirar a terra aquest edifici. Ha mort Desideri León, un dels primers regidors socialistes de l'any 1979 a l'Ajuntament de Badalona. Desideri León va estar vinculat al consistori durant molts anys com a regidor i l'any 1999 va ser nomenat defensor de la ciutadania de Badalona. Una tasca de servei en defensa de la ciutadania davant de les administracions públiques que va dur a terme fins l'any 2003 quan va agafar el relleu Armand Soler. Desideri León va deixar el càrrec, segons va assegurar ell mateix en aquell moment, per dedicar el seu temps lliure a la seva família i a ell mateix. I nova sessió de cinema al Teatre Margarida Xirgo dins del cicle Gaudí. El circuit de cinema de l'Acadèmia del Cinema Català ens presenta aquesta tarda Basil, de la directora valenciana Avelina Prat. El seu protagonista és intel·ligent, carismàtic i bon jugador de bridge i escacs, i viu al carrer des del dia que va arribar de Bulgària i és acollit a casa de l'Alfredo, un arquitecte jubilat. Les seves diferències prenen el protagonisme al llarg del metratge, però a poc en Basil aconseguirà trencar les barreres que els distancien. Protagonitzada per Ivan Bernef, Carra Elejalde, Alexandra Jiménez i Suflac, la cinta es podrà veure avui a partir de les 8 del vespre. I comencem la informació esportiva amb la penya, que vol aprofitar el darrer partit de la fase regular que juga Granada com a prova de foc pel seu debut al play-off. La pressió dels verd i negres serà total, tot i que és el Granada el que s'hi està jugant molt.
Els verds i negres van viatjar ja ahir cap a terres andaluses, on al Palau d'Esports de Granada hi haurà un ple absolut per viure un partit històric. El Granada ha de guanyar i esperar que el Betis perdi a la pista del Madrid per mantenir la plaça a l'ACB. La penya no anirà a perdre el partit, però una derrota podria servir-li per jugar contra el Baskonia als quarts de final, que és el rival desitjat per evitar el campió de l'Euroliga, el Madrid. A la plantilla verd i negra, però, no estan per especulacions i el que volen és sobretot fer un gran partit per arribar al play-off amb bones sensacions després de 10 dies sense competir. Nosotros tenemos que ir con una mentalidad muy alta, a nivel físico también. Yo creo que también eso nos ayudará también ya de cara a play-off, porque ya ahora viene lo que sí que es importante en la temporada. Granada es un equipo que se jugará mucho y creo que el nivel físico que han mostrado en los últimos partidos creo que ha sido importante para ellos. Yo creo que nosotros sería bien de mantener o poner más nivel físico que ellos. La jornada CBS ha partit en dos dies. Dimarts els partits sense res en joc i dimecres tots els partits on hi ha alguna cosa en joc. Aquests en horari unificat a 8:45 del vespre. I en futbol, la plantilla de l'Unificació de Llefià no llença la tovallola i espera que ara encara poder aconseguir l'ascens a la Superliga Catalana. El conjunt de Toni Centella haurà prou de guanyar diumenge al camp del Rubí i esperar que el Guinaueta o el Sabadell B perdin. Així de clar ho va deixar un dels capitans de l'equip, Demba Traoré, que en declaracions a minut 91 va explicar quin és el lema d'identitat de la Unificació de Llefià. Tenemos opciones aún, aunque sean mínimas, pero nosotros iremos a tope, a luchar hasta el final. Somos la Unificación Llefià y nuestra seña es la lucha y estar a tope siempre. Demba va reconèixer que, tot i que el conjunt badaloní no va començar la temporada amb l'objectiu d'haver de pujar a la Superliga, ara, cas de no aconseguir-ho, no podran evitar una decepció. Mínimos detalles. Son mínimos detalles que no se pueden controlar, pero bueno, no diría que es una decepción, pero nos veríamos un poco de capa caída. La Unificació tancarà el campionat diumenge a les 12 al camp del Rubí. Haurà de sumar els 3 punts i que la Guinaueta o el Sabadell B no guanyin el seu partit. És complicat, però els badalonins no perden l'esperança. I més de 200 infants i joves van omplir el passat divendres el poliesportiu de Llefià amb motiu de la festa del bàsquet organitzada per Endesa i l'ACB. Es tracta d'una jornada festiva i familiar amb l'objectiu de reivindicar el projecte de la Unió Bàsquet Llefià, que ha esdevingut un dels 5 finalistes del programa Històries Liga Endesa de Corazón. Tornejos de 3x3 i concursos de tir a cistella van ser algunes de les activitats esportives que es van poder, o de les quals van poder gaudir els infants participants. La festa va quedar enregistrada en un vídeo que servirà per representar la UB Llefià a la final del programa, que tindrà lloc durant la primera quinzena de juliol. El projecte Històries Liga Endesa de Corazón repartirà un total de 15.000 euros entre els 5 finalistes, però serà el que acumuli més vots a la final qui s'endurà la dotació més gran. Al final, el club de Llefià és una família on tots comparteixen uns valors i una unió pel bàsquet. I amb aquesta notícia marxem. Recordin que poden seguir informats als butlletins horaris de Radio Ciutat, als nostres perfils de les xarxes socials i al portal web de notícies bdnacom.cat. Gràcies un dia més per la seva atenció. Bona tarda.